Bon dia altre cop. Entrem en la part més institucional de la nostra celebració. Ens complau molt sentir-nos acompanyats per col·legues, amics, representants institucionals i us agraïm a tots molt que hagueu volgut estar aquí amb nosaltres en un acte en una commemoració tan especial com és aquesta per nosaltres. I en concret voldria donar la benvinguda i agrair la presència al rector de la Universitat Autònoma de Barcelona, professor Javier Lafuente, a la directora del sincrotró ALBA, Caterina Viscari, al delegat del CSIC a Catalunya, el doctor Lluís Calvo, i a la directora general de Recerca de la Generalitat de Catalunya, la doctora Teresa Sánchez. Tots ells ens adreçaran unes paraules, però en primer lloc el que farem és passar un petit vídeo de commemoració que hem preparat des de l'ICMAP. Fa 40 anys va néixer una idea, un lloc on entendre els materials, on la curiositat es converteix en coneixement, on la ciència pot transformar el futur. L'any 1986 es funda l'ICMAP. L'Institut de Ciència de Materials de Barcelona, del CSIC, es fundà l'any 1986 a partir d'una iniciativa del professor Carles Miravilles, que en fou també el primer director, sota la presidència del professor Enric Trilla, en el marc del programa mobilitzador de ciència de materials d'àmbit estatal. L'ICMAP es fundà a partir de diferents grups seleccionats de l'Institut Jaume Almera, fonamentalment, també de la Universitat Autònoma de Barcelona, de la Universitat de Barcelona i del Centre d'Investigació i Desenvolupament del CSIC. Tots aquests grups, quan es va acabar l'edifici al campus de la UAB, s'hi traslladaren i així s'acabà el projecte que havia començat el professor Carles Miravilles. L'any 1991 s'inaugura l'edifici de l'Institut de Ciència de Materials de Barcelona, al campus de la Universitat Autònoma de Barcelona. Amb els anys, el centre continua creixent, ampliant-se diverses vegades per acollir nous laboratoris, nous equips i noves persones. L'ICMAP es consolida com un espai on físics, químics i enginyers treballen junts per entendre la matèria des dels seus fonaments. Al llarg dels 27 anys que treballo a l'ICMAP he estat observador de múltiples canvis, la seva modernització i el seu creixement. S'ha construït la tercera planta, la quarta, la coberta fotovoltaica. Els grups d'investigació han crescut, n'han aparegut de nous, s'han creat els serveis científico-tècnics, la Comissió de Sostenibilitat, Prevenció i Igualtat Gènere, i s'ha passat de 90 a 400 treballadors. Avui, l'ICMAP és un referent internacional en ciència de materials. Aquí es desenvolupen nous materials i noves idees que ajuden a respondre als grans reptes del nostre temps. Des de la nanotecnologia fins als materials funcionals, des de l'energia fins a l'electrònica i les aplicacions biomèdiques. La recerca de materials a l'ICMAP té una trajectòria consolidada amb investigadors de gran prestigi, on estem treballant en materials actius i innovadors per diferents aplicacions en medicina. Aquesta recerca ens ha permès tenir resultats en translació i transferència, així com en publicacions d'alt prestigi. Des de la seva creació, l'ICMAP s'ha centrat en la recerca fonamental basada en els materials, desenvolupant-ne de nous, entenent-ne les propietats i avançant en els processos de síntesi i caracterització. A partir dels anys 2000, va ampliar el seu abast cap a la conversió i l'emmagatzematge d'energia, incloent-hi bateries, fotovoltaica, termoelèctrica i superconductivitat. Actualment, posa èmfasi en les tecnologies sostenibles al llarg de tota la cadena de valor, mentre continua centrant-se en les propietats fonamentals dels materials, combinant la teoria amb tècniques de caracterització d'avantguarda. La línia d'investigació de materials per a electrònica és una de les línies històriques del centre i ha estat clau des dels seus inicis. En particular, a l'ICMAP treballem amb nous materials, tant orgànics com inorgànics, per intentar entendre les seves propietats, així com per descobrir nous fenòmens. Més recentment, ens hem basat també en la implementació d'aquests materials en diverses aplicacions, com ara memòries o sensors. La recerca no seria possible sense totes les persones que fan funcionar l'Institut cada dia. Ciència, gestió, suport tècnic i administració, totes formen part d'un mateix projecte. La recerca que es fa a l'ICMAP no és només el que es fa als laboratoris, sinó que som un equip molt gran de gent dels serveis científico-tècnics, administració,
unitats estratègiques que tots junts formem un gran equip perquè la recerca que es fa a l'ICMAP arribi a tota la societat i tingui un impacte per tothom. Al llarg d'aquestes 4 dècades, l'ICMAP ha construït una forta presència internacional. El 2015 rep per primera vegada l'acreditació Severo Ochoa, el major reconeixement estatal a l'excel·lència científica que ja s'ha obtingut 3 vegades consecutives. El coneixement que genera aquí connecta recerca, indústria i societat. La història de l'ICMAP no és només el que ja hem aconseguit, és tot el que encara està per descobrir. Noves generacions, noves preguntes. New materials. Que transformarán la manera en la que vivimos. How we move. And how we connect. Els propers 40 anys comencen ara. ICMAP, 40 anys explorant la matèria, 40 anys construint el futur. Doncs, després d'aquest vídeo de presentació dels 40 anys de l'ICMAP, donem la paraula a les autoritats i comencem amb el professor Javier Lafuente, rector de la UAB. Bon dia a totes i tots. Un plaer estar aquí. 40 anys després. Jo estava en un despatx aquí veient com anaven pujant els edificis i me tapaven la vista. I tallaven els arbres i jo deia, què passarà? Tot va bé. Directora general de recerca, delegat del CSIC a Catalunya, directora del Sincrotró Alba, director de l'ICMAP, senyores, senyors, amics i amigues. És una gran satisfacció participar en aquest acte de commemoració del 40è aniversari de l'Institut de Ciència de Materials de Barcelona. Un esdeveniment que ens dona l'oportunitat de reconèixer i agrair la labor extraordinària que ha dut a terme l'ICMAP al llarg de 40 anys de vida. Si m'arriben a dir fa uns dies quants anys tenia l'ICMAP, és dir 20 o 25, perquè com algú deia abans, semblen que som joves, però ja no. Pioner i propulsor al nostre país de la recerca bàsica i aplicada de materials avançats. L'ICMAP s'ha consolidat com un referent internacional en la generació de coneixement d'avantguarda en àmbits com l'energia, l'electrònica, la nanomedicina i els nous materials funcionals. I una activitat de recerca d'excel·lència clarament enfocada a transformar el coneixement en progrés real per a la nostra societat. Igualment rellevant és el seu paper en la formació avançada, participant activament en programes de màster i doctorat i col·laborant estretament amb la Universitat Autònoma de Barcelona en la construcció d'un entorn formatiu estretament vinculat a la recerca d'avantguarda. Com a rector de la Universitat Autònoma de Barcelona vull destacar la importància que té per al nostre campus albergar un centre punter com és l'ICMAP. Com tots sabeu, la UAB compta amb un campus singular, definit per una estreta vinculació entre la docència i l'activitat investigadora. Aquesta característica present des dels seus orígens ha impulsat una mirada transversal i multidisciplinària i ha permès obrir una formació constantment actualitzada i en sintonia amb les necessitats de la societat. Alhora, aquest plantejament ha contribuït a configurar una oferta docent innovadora, sovint capdavantera, i a desenvolupar línies de recerca d'alt nivell i competitives en l'àmbit internacional. En aquest entorn dinàmic, els centres de recerca, tant propis com vinculats, han tingut sempre i tindran un paper rellevant. En aquest sentit, els centres del CSIC al campus, juntament amb la resta d'instituts, enriqueixen el nostre ecosistema científic i contribueixen a impulsar la col·laboració interdisciplinària, la transferència de coneixement i la captació de talent investigador de primer nivell. Així mateix, la seva presència reforça la nostra capacitat conjunta per atraure recursos competitius i accedir amb més garanties a convocatòries de finançament, especialment en l'àmbit europeu, cada cop més determinant per al desenvolupament de la recerca. En definitiva, aquesta interrelació ens permet incrementar l'impacte dels nostres projectes, guanyar visibilitat internacional i consolidar-nos com un pol de coneixement d'alt nivell. Crec fermament que la universitat ha de contribuir a l'avanç del coneixement, però també ha de col·laborar
a donar resposta als grans reptes globals mitjançant solucions innovadores. Per assolir aquesta missió, la universitat ha de fomentar aliances estratègiques amb altres institucions que ens permetin guanyar massa crítica i que enforteixin la nostra capacitat de generar coneixement i d'impulsar la innovació. I crec que aquesta dinàmica és especialment important entre institucions i centres públics. De la mateixa manera que la UAB està potenciant la connexió entre el territori mitjançant projectes conjunts basats en reptes, cal fomentar les aliances amb els centres de recerca del nostre entorn per millorar el nostre impacte i, en definitiva, ser més útils a la societat. Des de la perspectiva que ens donen els anys, és evident que l'ICMAP ha assolit l'objectiu de posicionar-se com un centre d'excel·lència de referència en el seu àmbit de recerca i ens omple d'orgull que formi part del campus de la UAB. És per aquest motiu que no puc acabar la meva intervenció sense fer palès el meu agraïment a totes les persones que hi han contribuït i especialment als promotors i fundadors que van comprometre la necessitat de disposar d'una infraestructura científica d'aquestes característiques. Moltes gràcies i per molts anys. Més de col·laboració entre l'ICMAP i la Universitat Autònoma de Barcelona i per 40, 50, 60, 70 i a veure quan fem el 100, que alguns dels que estem aquí ja no hi serem. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, professor Lafuente. A continuació prendrà la paraula la doctora Caterina Viscari, directora del Sincrotró Alba. Directora de recerca, delegado del CSIC, directores, amigos. Es un placer hoy estar aquí y contar un poco cuál es la relación que ALBA ha tenido con el ICMAP desde su comienzo, incluso desde antes de su comienzo. Estamos a pocos kilómetros de aquí y somos compañeros, diría, en la aventura de hacer ciencia. Esta es una imagen que muestro donde se encuentra la historia de ALBA. Y el primer punto es 1993 y hay un documento, y en este documento, que es de Synchrotron Laboratory of Catalunya, firmado por muchas personas, realmente Ramón era el principal autor de esto, pero también algunos de los que luego fueron los iniciadores de ALBA, y aquí está Carles Miravillas, entre los que firmaron. Por lo tanto, ICMAP estaba con ALBA incluso 10 años antes de que ALBA empezara a ser una institución, que fue en el 2003. Y a lo largo de toda la historia, ICMAP ha estado siempre con ALBA. Por ejemplo, en 2003 fue cuando se aprobó, hubo el diseño que duró unos años, y aquí fueron las decisiones sobre cuáles eran las primeras líneas experimentales que se hacían en ALBA, y aquí hubo contribución de personal del ICMAP. Y luego el primer usuario de ALBA oficial fue un usuario de ICMAP, y naturalmente sigue siendo nuestro partner en muchas decisiones estratégicas, y sobre todo estoy segura que seguirá siendo nuestro partner, como decía Javier, para los próximos 100 años. Este es el primer experimento oficial de ALBA, que fue el 7 de mayo de 2012, y aquí podéis reconocer algunos de los que son investigadores de ALBA. Es la línea de ALBA de ICMAP, es la línea Boreas. Además, ese día para mí fue importante porque fue mi primera visita a ALBA, cuando ya me habían dicho que podía ser la directora. Entonces fue la primera visita que hice en el Experimental Hall ese día, y me encontré con los primeros usuarios de ICMAP. Así que tengo una relación también personal con este evento, para mí muy importante. Estuvimos en mayo del 2022, hicimos una celebración de estos primeros 10 años de operación de ALBA, y naturalmente estaban las personas, estaba Xavi Obradors con nosotros explicando lo que significó en ese momento y sobre todo la historia que siguió ese primer encuentro.
Y no solo esto, sino que ICMAP es de todas las instituciones catalanas, españolas, internacionales, la que tiene en nuestro database más usuarios y la que ha hecho más propuestas de experimentos y la que ha hecho más experimentos en ALBA. Por lo tanto, para nosotros cuando hablamos de usuarios, ICMAP está en la primera posición, y aquí tenemos algunos de los ejemplos. Y utilizamos también el personal de ICMAP para que nos dé indicaciones sobre cómo seguir trabajando y cuáles son nuestras estrategias científicas, y agradezco a Rosa, que ahora es parte de nuestro Scientific Advisory Committee. ICMAP no es solo usuario de ALBA, sino sobre todo es partner y ha sido el que ha iniciado el nuevo modelo de partnership con otras instituciones nuestras, que luego se ha desarrollado con gran éxito también con el ICN2 y con otras instituciones del CSIC. Pero esto fueron a través de unos proyectos del CSIC, de Trans-Ener Thematic Interdisciplinary Platform, donde ICMAP obtuvo una financiación para instrumentación, y se decidió que esta instrumentación podía estar en ALBA, de manera que los investigadores del ICMAP y del CSIC pudieran usarla, pero también estuviera abierta a todos los demás usuarios. Y esto es un modelo de partnership absolutamente fantástico, desde el punto de vista de que incrementa la capacidad de ALBA de servir la comunidad científica, incrementa la capacidad de todos los que trabajan en ello de intercambiar ideas y avanzar hacia el futuro. Y esto es cuando hicimos hay un laboratorio que entre nosotros llamamos el Battery Lab, pero oficialmente se llama Energy Transition Joint Lab CSIC-ALBA, y esto es cuando lo inauguramos hace, no recuerdo cuándo, el diciembre del 24. Y es utilizado, y quiero mencionar que es utilizado no solo por los usuarios académicos, sino también utilizado por la industria como usuario. Por lo tanto, es una colaboración que no ayuda solo a la ciencia pública académica, sino también a la innovación. Y naturalmente una parte importantísima es JEMCA, el Joint Electron Microscope Center at ALBA, donde tenemos varios microscopios, en particular el microscopio para ciencias materiales, cuyo propietario es el ICN2, pero ICMAP ha participado también en la financiación y es uno de los partners. Y naturalmente también INCAIM no está aquí, estará después. Sí, cuando empezamos a hablar de ALBA 2 y de la oportunidad de poder hacer líneas largas en ALBA 2, líneas largas que implica aumentar resolución y capacidad y aumenta la fracción coherente de los fotones, vimos que había la posibilidad de tener estos terrenos extra, y estos terrenos extra eran terrenos donde las líneas experimentales de ALBA 2 tendrán su sala experimental, pero había espacio también para otras instituciones. Y junto con los partners, en particular con el ICMAP, nació la idea de ASTIP, donde ASTIP es ALBA Science and Technology and Innovation Park, donde la idea es tener otras instituciones que puedan aprovechar la sinergia que hay con una gran infraestructura científica como es ALBA. Y de ahí nació luego InnoFab. Este fue el inicio, si queréis, de InnoFab. Luego ha evolucionado, esta idea ha evolucionado, pero aquí el rol de ICMAP fue importantísimo. Y esto es el documento que escribimos, era en el 22 o 23. Y donde veis la cantidad de instituciones que se juntaron para pensar en qué puede ser el futuro de lo que está al lado de ALBA.
Y una parte muy importante que también fue como una evolución de ASTIP, y esto ya es una realidad, es INCAEM. INCAEM es una infraestructura donde hay electron microscope y SPMs y AFMs. Esto está ya en ALBA y aquí los partners vuelven a ser ICN2, ICMAP e IFAE. Esto está ahora en commissioning y entrará en función oficialmente. Los usuarios oficiales serán para el año que viene, pero este año ya toda la estructura está en función con los expert users. Y por lo tanto, gracias a ICMAC por todo lo que ha contribuido a lo que es hoy ALBA y sobre todo por todo lo que contribuirà para el futuro. Gràcies. Moltes gràcies, Caterina, per aquest repàs a la col·laboració entre ALBA i l'ICMAP i per posar tant de manifest la rellevància de la col·laboració institucional per la recerca d'excel·lència. A continuació, prendrà la paraula el doctor Lluís Calvo, delegat del CSIC a Catalunya. Bé, bon dia a tothom i, en primer terme, gràcies i felicitacions per aquest gran dia. Excusar la presència de la presidenta del CSIC, malgrat que avui és Sant Isidre i és festa a Madrid, l'equip de direcció del CSIC està treballant preparant la trobada de directors de la propera setmana a Alacant. Per tant, aquesta és l'excusa per la qual la presidenta no hi és. Bé, per tant, gràcies, directora general, gràcies, vicerectora, gràcies, Ramon, exrector i gran avalador de la ciència a Catalunya. Gràcies per ser aquí i, sobretot, gràcies al David i al Javier per tot el que han fet d'això. Si em permeteu, jo una mica de formació professional en David em va dir que tenia que fer unes paraules, sobretot quan em van comunicar que la presidenta no hi seria, de plantejar-nos, pensar una mica de nosaltres per què som aquí. Doncs mireu, des del meu punt de vista som aquí per diverses circumstàncies. I la primera, des del meu punt de vista, se'n va molt enrere. Molt enrere fins al punt que ens anem 400 anys abans. El 1620, Lord Francis Bacon va publicar el Novum Organum i aquesta obra, senzillament, era una part de la seva gran obra de la Instauratio Magno, en la qual va fixar el que havia de ser el que nosaltres estem fent ara, que va fixar el que era el sistema científic. Llavors, el sistema científic el va fixar de la següent manera. Va plantejar amb aquesta obra que, senzillament, el mètode inductiu i no deductiu era la clau del que havia de ser la recerca científica. Per tant, l'observació i l'anàlisi de dades. Primera. Segona, i a més vas fer un segon element que crec que és fonamental, que era que, senzillament, el model renaixentista de Leonardo da Vinci, una persona que sap de tot i tal, però que treballa individualment, resulta que això no podia ser. Tenia que anar-hi a un nou model i, per tant, parlava de l'organització i l'especialització. Bé, per què dic això? Doncs, senzillament, l'organització i l'especialització és el que, senzillament, a la dècada dels 80 va ser clau per donar un tomb a nivell europeu i a nivell espanyol. En aquell moment, Estats Units i Japó eren els grans motors industrials, tecnològics, etc. I en el cas europeu, la tercera gran potència mundial era Alemanya. Llavors, aleshores, la Comissió Europea va plantejar que el desenvolupament tecnològic ja començava a albirar totes les transformacions que nosaltres hem anat veient en aquests darrers 40 anys. La Comissió Europea ja va crear un programa, el EU-RAM, senzillament per tal de començar a veure què era tot això dels nous materials. Aquesta qüestió a nivell d'Espanya,
senzillament es va transformar que quan es va aprovar la llei de la ciència l'any 86, senzillament, i quan es va fer el primer Pla Nacional de Recerca Científica i Tecnològica i de Desenvolupament Tecnològic, i per tant jo vull recordar que la recerca a Espanya no té ni 40 anys de funcionament, el sistema de recerca, és a dir, i per tant nosaltres hem progressat molt, però encara ens queda molt més a nivell del que és el progrés i la consolidació del sistema. Per tant, en aquest pla nacional de recerca i de desenvolupament tecnològic va haver-hi un pla específic, tal com ja hem escoltat al vídeo, un pla específic de nous materials. Llavors, aquest pla específic de nous materials el que volia era fonamentalment, fixeu-vos, estem parlant de l'any 88, el que volia era senzillament crear infraestructures, estem parlant de 38 anys, crear infraestructures, senzillament concentrar esforços, definir àrees i línies de treball prioritàries, que els centres que es creessin senzillament tinguessin la màxima connexió a nivell empresarial i tercera, poder estimular des del sistema públic la introducció del que era la I+D a la indústria en aquest àmbit. Doncs bé, senzillament el CSIC va entomar aquest repte i senzillament el CSIC, a partir del que eren alguns centres, ja que tenia històrics, com el Centre Nacional d'Investigacions Metal·lúrgiques l'any 63, que havia vingut d'altres centres com el del ferro i l'acer de l'any 47, o, per exemple, el Torroja, de construcció, que havia agafat tot el que s'havia creat l'any 34 a Espanya de l'Institut de la Construcció i l'Edificació, senzillament. Tot això el CSIC senzillament tenia aquests centres d'estimular, però va veure, i aquí és on apareix una altra variable del sistema, que és senzillament que si jo us he parlat del Francis Bacon, senzillament hem de parlar d'un concepte que a nivell del que és la sociologia de les administracions, senzillament cada cop s'està assentant més. En aquests moments nosaltres parlem, i tots ho escoltem, de l'emprenedoria. Doncs bé, en aquell moment hi va haver-hi uns emprenedors públics, com els rectors Serra Ramonera, Ramon Pasqual, un president del CSIC, Enric Trilles, que senzillament un ministre com Joan Major, que van veure la necessitat que senzillament s'havia de crear un Pla Nacional de Microelectrònica, s'havia de crear un Pla Nacional de Nous Materials, i van veure la necessitat de poder donar aquest pas. Aquest pas, senzillament, un dels instruments, senzillament, era el CSIC. El CSIC va crear 4 instituts de ciència de materials: Barcelona, Madrid, Saragossa i Sevilla. Uns de caràcter propi i uns altres caràcter mixt com el de Saragossa. A partir d'aquí, senzillament va començar a haver-hi tot un desenvolupament en nous materials i en aquest desenvolupament a nivell del que és el CSIC, evidentment, l'ICMAP, gràcies a aquesta particularitat que tenia el nostre benvolgut i enyorat Carles, al costat d'en Jaume Casabó, com a catedràtic de l'Autònoma, van poder començar a tirar endavant el que era l'institut. Un institut que cal recordar a l'inici. A l'inici estava a l'Institut Jaume Almera de Ciències de la Terra, avui Ciències, i un institut que tenia uns primers laboratoris, per exemple, un laboratori de creixement de cristalls, que estava el doctor Rafa Rodríguez, un altre de propietat i anàlisis mecàniques del doctor Joan Múrcia, un altre de difracció de raigs X i estructures cristal·lines amb el Carles Miravilles, i per part de l'Autònoma, i aquí evidentment s'ha de ressaltar molt que aquesta connexió permanent amb el que és la universitat, el laboratori de síntesi inorgànica amb el Jaume Casabó i el de propietats òptiques de sòlids, que era amb el Jordi Pasqual. Aquests laboratoris, tots aquests laboratoris són els que van impulsar senzillament, i van posar-hi les bases
pel creixement continuat del que va ser l'Institut. Un creixement que evidentment ha dut que en aquests moments l'ICMAP sigui referent, no tan sols a nivell català, evidentment, a nivell estatal i a nivell internacional. I això es veu senzillament amb el que és el nombre de projectes europeus, RCs, AMPANs, etc., que ha aconseguit, a més del tema del Severo Ochoa. Sense tot aquest seguit d'elements i sobretot el fet de tenir unes potents direccions com en Carles, com en Xavier, com ara en David, senzillament la veritat no ens haguessin sortit. Però sobretot, no tan sols científicament, sinó perquè ja el que s'ha posat de manifest és per la intel·ligència estratègica, senzillament de poder anar dissenyant un institut que senzillament pugui no tan sols ser excel·lent en l'àmbit del que és la recerca científica, que en definitiva és el nostre objectiu, sinó també en altres àmbits. Perquè vull recordar senzillament com l'ICMAP, senzillament gràcies al treball de tot un seguit de persones, com Antoni, com en Pepe, etc., s'ha convertit en referent a nivell de CSIC amb el tema de prevenció de riscos laborals, etc., com en altres àmbits. I per tant, tot aquest seguit d'elements són els que fan que avui veritablement puguem gaudir d'un institut de primer nivell, tant a nivell català, estatal, com a nivell internacional. Per tant, les meves més sinceres felicitacions per la feina feta i, com deia el rector, esperem que dintre d'uns altres 40 anys, els que estiguin, puguin continuar celebrant l'excel·lència del treball fet. Per tant, felicitacions a tots vosaltres, molt d'ànim i, com deia l'antic catecisme del catolicisme, sum concordant ànim amunt als cors per continuar treballant endavant. Gràcies. Gràcies, Lluís, per les teves paraules i per aquest context històric. I per acabar amb les presentacions institucionals, prendrà la paraula ara la directora general de Recerca del Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat, la doctora Teresa Sanchis. Bon dia, estic molt contenta d'estar aquí avui per celebrar amb vosaltres el 40è aniversari de l'ICMAP i en nom de la consellera, que ara mateix està als Estats Units, us vull felicitar a tot el personal investigador, tècnics, personal de gestió de la recerca i a tot el món que ha fet possible que l'ICMAP sigui el que és avui. Ja s'ha esmentat molta gent, moltes gràcies al delegat del CSIC a Catalunya i realment com crec que ja s'ha dit tot, només volia comentar algunes coses que crec que són importants. D'una banda, crec que és important fer aquestes celebracions perquè el dia a dia passa tan ràpid i sempre en el món de la recerca sempre hem d'anar corrents a la propera convocatòria, la propera justificació, el proper congrés, enviar l'article, les revisions, quasi no dona temps a celebrar els èxits i a valorar tot el que s'ha aconseguit i crec que avui és un bon moment per fer-ho. Sé que heu estat tota la setmana també fent celebracions i jo crec que com a sers humans doncs això és el que ens dona sentit al final, aturar-nos un moment i gaudir del que s'ha aconseguit, que en el cas de l'ICMAP és molt, s'han esmentat moltes coses que podrien resumir-se en aquest 3 Severos Ochoa que s'han aconseguit i que realment posiciona el centre a nivell internacional en recerca, però també en altres aspectes com la transferència de tecnologia, la comunicació, el talent, etc. També vull agrair, penso que l'ICMAP és un gran exemple d'un centre arrelat al territori, arrelat a l'Autònoma, i que configura aquest campus de l'Autònoma tan ric i tan potent, amb tants centres, tant talent, el Parc Alba, el sincrotró, que és una cosa que des de la Generalitat valorem molt i que pensem que s'ha de potenciar i també ens ajuda des de la Generalitat a reforçar el nostre paper com a socis del CSIC a Catalunya.
la presència del delegat aquí és un recordatori del que representa aquesta institució per al nostre sistema de recerca i que realment la nostra col·laboració amb el CSIC, amb els centres cerca i les universitats és un dels grans actius d'aquest país i l'ICMAP és una de les expressions més reeixides. Finalment, ja s'ha parlat del passat, volia parlar del futur, els reptes als quals s'enfronta l'ICMAP i als quals ens enfrontem tots, que es podrien resumir en talent. Hem d'aconseguir captar i atreure talent a tots els nivells i aconseguir que la gent vulgui fer recerca i tingui les millors condicions possibles. També ens enfrontem al tema de renovació d'infraestructures. Ara estem en un moment que molts centres es van crear fa 20, 30, 40 anys i realment necessitem donar aquest nou impuls amb la renovació de les infraestructures i hem de seguir també potenciant la col·laboració a nivell internacional. També vivim en un moment de divisió i crec que la ciència pot ser també una eina de cohesió. La ciència transmet, penso, uns valors que crec que són els que ens han de regir les relacions internacionals i que a través de la ciència podem fer molt paper per construir el món on ens agradaria viure. I per últim també vull parlar de la sostenibilitat. Vist que l'ICMAP ha creat aquest comitè de sostenibilitat, el canvi climàtic és un dels, penso que és el major repte al qual ens enfrontem i tant des de la vessant de la recerca en materials on es pot fer molta feina per mitigar i lluitar contra el canvi climàtic, també crec que des dels centres, i és una cosa que volem impulsar des del Departament de Recerca i Universitats, s'ha de garantir que la recerca és feta d'una manera el més sostenible possible. I en aquest sentit també penso que l'ICMAP, com ha sigut pioner en moltes coses, també pot ajudar a tot el sistema a treballar cap aquí. I simplement per tancar, volia agrair a tothom que ha fet possible això, a la direcció actual, als antics directors i a la Universitat Autònoma per tot el seu paper en l'ICMAP i sobretot a les persones, com ja he dit al principi, als investigadors, al personal de gestió, al personal de neteja, al de la cafeteria, tothom que fa possible l'ICMAP, que cada dia aixequi la persiana, que no és fàcil i continuï sent el centre d'excel·lència que és. Gràcies. Moltes gràcies, Teresa. I per concloure l'acte, doncs ens adreçarà unes paraules al David Amabilino, el director. Bé, bon dia a tothom. Benvinguda, directora general de recerca. Benvinguda del CSIC a Catalunya. Moltes gràcies, Lluís, per la teva perspectiva. Benvinguda, directora del Sincro Alba. Moltes gràcies per la continuada col·laboració. Rector Ramon Pasqual, que va ser rector en el moment de signar l'acord o el CSIC que va permetre la construcció d'aquest centre. Vicerectora d'Innovació i Transferència de la Universitat Autònoma de Barcelona i col·laboradora d'aquest centre. Directors dels centres de recerca del CSIC a Catalunya, representants de facultats i departaments i altres organismes, estimades i estimats companys, amics i amigues. Agraeixo a tothom la vostra presència aquí per ajudar-nos a celebrar 40 anys de ciència de materials en aquest institut. És un institut divers, inclusiu, modern, internacional, català i estatal. Aquesta mateixa setmana el nostre comitè internacional ens ha valorat, han trobat un institut, en les seves paraules, dels més agradables de visitar. Excel·lent en termes científics i humans. Un crèdit a tothom.
M'agradaria compartir amb vosaltres de forma més breu possible, però seguint la tradició dels directors anteriors amb una presentació de PowerPoint, unes de les raons que ens fet que som un centre d'excel·lència. Primer, però, haig de dir que aquesta situació privilegiada en què ens trobem és una posició que és gràcies a la força i encert de persones que han marcat el camí i realment ens construïm aquest centre a sobre de les esquenes de moltes altres persones de tot arreu d'Europa, del món i sobretot a Catalunya. Aquest és el meu poble, me'n recordo que estava en aquesta plaça la setmana passada. Jaume Casabó, malauradament no pot estar aquí, però envia molts records a tothom. Segurament molts de vosaltres sabeu una mica la història de l'ICMAP, però aquí ho teniu a la pantalla, i recorda que la importància de Jaume i Carles en els començaments, sobretot a l'institut, però la llarga trajectòria de Carles com a director del centre amb tot l'encert que tenia, la família que es va nuclear a l'institut, el creixement que ha fet el Xavier, i a mi només em queda polir-ho una mica i ja està. I agrair també, evidentment, amb ells, els altres sotsdirectors que hi ha hagut, l'Anna Roig, Rosa Palacín, Ricardo Rurali, i els presents, Lourdes Fàbrega i Martí Gic. Potser un dels indicadors més importants que tenim de la nostra impacte en el món científic i local són la formació de talent en la forma dels doctors que han passat pel centre. L'any passat van passar per 450 en total, uns quants en aquesta sala ara mateix. Aquestes persones acaben en empreses privades, centres públics, i un 12% estan aquí en l'ICMAP. I haig de dir que quan jo vaig venir a Espanya fa uns quants anys, em va sorprendre una mica la preocupació per l'endogàmia, que era un problema aleshores en certs àmbits, però en aquest institut realment hem de recalcar la trajectòria brillant que han tingut les persones que han format aquí. Això és gràcies a l'entorn que es va generar des del principi. Aquest nombre de doctorants segueix gràcies a projectes com el DocFam i el DocFam Plus, que estan cofinançats per la Comunitat Europea. L'altre indicador és el pressupost anual, que no crec que seguim aquest ritme de creixement, però certament el reconeixement com a centre Cervera ha impulsat aquest creixement. I el cofinançament que tenim gràcies a això és una gran importància. Crec que és important també recalcar que gairebé el 70% dels diners que passen per l'institut estan aconseguits de forma competitiva i per gènere està molt igualat tenint en compte la composició del centre. Aleshores, recalca la inclusivitat. També al nivell català estem molt ben posicionats. Això és un estudi de la Generalitat de Catalunya fa uns anys, del període 2021-2023, dels projectes ERCs que es van aconseguir. L'ICMAP està aquí enrere de centres de gran referència, com poden ser l'ICFO i el CRG, i universitats, evidentment. I tenim 3 ERCs nous d'aquest any. Doncs aquest ritme de feina i encert dels nostres investigadors continueix. Les nostres línies de recerca en electrònica, materials per a la salut i materials per a l'energia, tots aquests han contribuït a més de 100.000 articles, 270.000 citacions amb un índex de 89 i actualment produïm més o menys 250 articles a l'any, molts d'ells relacionats amb els reptes de sostenibilitat de les Nacions Unides. Aquest és un estudi que va fer el Xavier que m'agrada posar,
que és sobre l'impacte del CSIC a Catalunya, que jo crec que tant el nostre centre com altres les nostres especialitats, no? I la manera en què són complementaris a l'altra activitat que hi ha al territori. Però és molt important la feina que fem en certes àrees de recerca on som líders tant aquí com a Espanya i internacionalment. A part de la ciència, com ha esmentat la directora general, tenim servei i consciència social, tenim una gran vessant d'internacionalització. Els colors mostren els països d'institucions on vam publicar l'any passat, que, com veieu, arreu del món. Fem una gran feina de divulgació, molta. Poso un exemple aquí, és a la celebració de l'any de la quàntica. L'any passat vam fer la primera exposició a l'entrada, gràcies a la gent de comunicació, per totes les banderes, les exposicions, les coses que fan aquí. Ja he oblidat en altres presentacions, no oblido avui, perquè realment us aprecio molt la feina que feu. En Generalitat i Diversitat érem un dels primers centres sota la direcció de la Xavier en rebre la distinció del CSIC en Generalitat i Diversitat i seguim aquest ritme amb un gran nombre d'activitats cada any. Tenim un pla d'actuació propi d'igualtat i inclusió que va a més de les activitats del CSIC. Com ha esmentat la directora general en sostenibilitat, inspirat, haig de dir, pel centre d'IDEA, que va guanyar el Premi de Sostenibilitat del CSIC. Felicitats, Ethel, que està aquí. Vam tenir un èxit en això i anem a més en aquest àmbit. Tenim uns fantàstics serveis científico-tècnics amb un cost personal magnífic, molt ben format i molt al servei dels investigadors de la casa i la gent de fora de l'institut. I treballem molt per equitat i inclusió. Les fotos són d'una iniciativa que tenim amb el programa Magnet entre el Departament d'Educació, el que era la Fundació Bofill, i ara no em surt el nom de l'actual, Equitat, em sembla que es diu, de fet, .org, que és en col·laboració amb una escola a Martorell, amb uns reptes importants pel que fa a aquestes qüestions. Hem fet molta transferència, no esmentaré totes les coses que hi ha aquí, però veureu, si fixeu ràpidament, que tenim uns quants spin-offs, molts d'ells amb gran èxit. Esmento especialment el Nanomol Technologies, que està al Parc de Recerca de la UAB, i potser el Molecular Gate, que acaba de marxar de la seva estat d'incubació al centre, i les col·laboracions amb totes aquestes empreses en el territori i fora del territori. Però haig de donar les gràcies també a l'entorn que tenim. Són moltes. Al començament, la Universitat Autònoma era crucial, com ja s'ha fet esmena, a través de l'estreta relació amb el Departament de Química i Física, especialment amb tots els màsters i graus que s'han fet. El primer grau de nanociència d'Espanya, que jo estava al comitè que vam dissenyar el programa aquell, que crec que era un gran encert, i moltes altres activitats. L'Alba ja hem vist les interaccions que tenim i tant de bo que seguim amb tots aquests. I CREA, que el director no pot estar amb nosaltres avui, però enviar records. Tenim uns ICREs al centre que contribueixen a la nostra activitat. L'estreta col·laboració tant amb el CNM com amb l'ICN2, nostres veïns. Haig de dir que en el nostre comitè estratègic internacional vam fer esmena de la importància dels vincles locals, diguem-ne, en créixer massa crítica i en tirar endavant activitats conjuntes. NFFA era una d'aquestes, tant de bo que trobem altres coses que podem col·laborar tant amb els instituts com amb la universitat. Haig d'acabar amb un diagrama que sempre, o molt sovint, poso, que és de dir que un centre d'excel·lència no només és ciència.
La ciència és important, evidentment, però no fem res d'aquesta ciència sense el personal de suport de tot arreu del centre, que tenim un equip magnífic en aquest sentit. I no m'acaba de sorprendre la voluntat i capacitat de feina que tenen. Agraeixo amb ells de tot el cor, tant ells com l'administració magnífica que tenim. Tenim molta sort de continuar renovant i canviant, a més de donar una carrera a aquestes persones. Aleshores, només em queda per dir gràcies a tothom. Hem crescut molt des de l'any 96. Aquesta és la primera foto que jo vaig trobar. Si us fixeu, hi ha unes cares conegudes aquí. Això era el 96, 2001, uns quants més, jo crec. Carles Alfron, encara, la nostra gerenta, que malauradament no pot estar, la Trini, que feia tantes gestions tan innovatives en aquell moment. El canvi de direcció, que jo vaig tenir l'honor de fer de sotsdirector amb el Xavier, juntament amb l'Anna Roig, totes les altres persones ja veieu molt més. I ara, això l'any passat, ja veieu que quasi no cabem a les escales. Moltes gràcies a tothom. Espero que estem aquí d'aquí 10 anys per celebrar un altre repte, però mentrestant que gaudim d'aquest moment dolç que tenim. Moltes gràcies per acompanyar.